tenim dret a decidir el que nosaltres volem pel nostre país. Hay que votar, sea lo que sea, cada uno sus ideas. Cadascú es podrà expressar amb molta llibertat. Muy bien, me parece perfecto. Que todos los extranjeros que no somos de aquí podamos tener nuestras propias opiniones también. Y esto de la independencia catalana, la verdad es que no lo entiendo. Yo soy catalán, nacido en Cataluña, pero soy también español. Per què no podem ser independents? Una vegada a la vida que podem votar, a veure què volem ser de grans, doncs és una bona oportunitat per aprofitar-ho. I sí, no, moltes ganes que arribi el 13 i anar a votar i poder dir que sí. És un sentiment que tenim des de fa molt de temps que algun dia o altre es té que consultar. I believe so, because you see there are a lot of history behind it. So you have to try and keep the history. Anar a votar el dia 13 de desembre és mostrar el que volem ser, tant si és que volem ser independents, si volem estar en un estat federal o si volem ser espanyols, però la qüestió és que ens tractin com a adults, com un poble adult i no com un poble infantil que ens porten cap allà on creuen que ells és convenient.